gràcies per convidar-me avui en aquest acte. El títol que hi heu posat és, penso, sense sobirania, que era un pèl més alt, sense sobirania econòmica no hi ha sobirania real. I la campanya, com tu ara explicava Jordi, aquesta importància de la noció de sobirania econòmica i com l'enteneu vosaltres. Jo per això quan venia i quan reflexionava sobre el que dia avui, clar, pensava, quan diem sobirania econòmica, en realitat què és el que estem dient? Perquè sobirania és una noció que per mi pertany sobretot a l'àmbit de la política, no? I que quan parlem de sobirania, que a mi m'agradaria que fos sense adjectius, tot i que entenc, això em passa com amb la teologia, que he fet un llibre de teologia feminista, però quan em pregunten què és la teologia feminista no dic, ah sí, és un calaixet de la teologia, no, no, és que tota la teologia o és feminista o no mereix aquest nom, en el sentit que tota la teologia o parla de les relacions entre barons i dones com a relacions d'igualtat, o si no, no mereix el nom de teologia de paraules sobre aquest referent que per algunes persones s'anomena Déu. El mateix, evidentment, em sembla que és el cas de la sobirania, que no hi ha una sobirania política que va per la seva banda, i després una altra cosa que ara amb aquesta campanya en prenem consciència i que en direm sobirania econòmica, és que fer servir aquest adjectiu sobirania econòmica és per emfasitzar, precisament, crec, com el Jordi ha presentat, un dèficit previ en les discussions que s'estan realitzant sobre l'autodeterminació, que sembla com si el problema fos d'una sèrie de gestos o d'actes que demostrin aquesta realitat de nació, en aquest cas per Catalunya o per els països catalans, com tu molt bé deies, i que en canvi el tema econòmic fos alguna cosa que es pot obviar. Per tant, jo crec que sobirania, el terme en si ja és suficient i que el que necessitem és sobirania real. I, evidentment, una sobirania real no pot ser una sobirania que no pugui decidir sobre algun dels temes de la seva competència. I, òbviament, el model econòmic que es vol i com es gestiona i com es porta endavant és un tema polític de primer ordre. No sé si m'he explicat amb l'enfocament, perquè si no, com si semblés això, que hi pogués haver una diferenciació. I, en canvi, la realitat, doncs no només, ara posaré uns quants exemples del que em sembla clar, que és que aquesta sobirania política no té marge de maniobra, o aquesta falsa sobirania política, que això en realitat és un engany. I, per tant, més que separar sobirania política de sobirania econòmica, em sembla que es tracta de posar sobre la taula què és una sobirania real, que no pot ser menys que poder decidir sobre tot el que aquell grup humà vulgui decidir, perquè si no ja no és sobirà, ja és depenent en un o més aspectes, però ja no és sobirà. No sé si m'explico amb això. I sobiranies, per tant, reals, que vol dir que puguin decidir sobre tot allò que vulguin decidir, i sobiranies falses, que vol dir que tenen el nom, i potser tenen la bandera, i potser tenen un himne nacional i tot, però que en realitat això no serveix per res. I l'exemple amb què voldria començar és un exemple potser molt conegut de molts de vosaltres, però que a mi em va sorprendre molt quan vaig veure la pel·lícula d'Oliver Stone que es diu El sud de la frontera, que és una pel·lícula que si algú no l'ha vist la recomano molt, és una pel·lícula sobre els processos d'alliberament dels països de Llatinoamèrica, de Centre i Sud-Amèrica, i en aquesta pel·lícula expliquen aquest cas de Cochabamba, que és a Bolívia, i que va ser el cas de la privatització de l'aigua. I el que va passar a la ciutat de Cochabamba és que, de fet, sota pressions del Banc Mundial... Ai, bueno, ho agafo així, que... Sí, sí. És que si no em quedo així. Sí, es pot treure això? Sí. Doncs sota pressió del Banc Mundial, que això ja torna a ser una institució que sembla que pugui dictar en els països de quina manera s'han de comportar o quines decisions han de prendre, o fins i tot quines lleis, com ara veureu, han de prendre, doncs sota pressió del Banc Mundial es va privatitzar l'aigua, que aquest és un tema que aquí al nostre país també és d'actualitat, es va privatitzar l'aigua de la ciutat de Cochabamba, però que a mi em va semblar increïble i després vaig haver de consultar, i si voleu fer vosaltres trobareu que això és històric i que és real i que no és cap exageració, és que aquesta privatització es va fer amb una companyia que es diu Bechtel, que és una companyia de San Francisco, o sigui, una companyia nord-americana va passar a tenir la propietat de l'aigua potable de la ciutat de Cochabamba, que és la tercera ciutat més important de Bolívia. Però és que aquesta, diríem, concessió d'aquest monopoli, tenia la propietat de l'aigua en monopoli, i aquesta concessió d'aquest monopoli incluïa que van passar, la companyia, un cop li van donar aquest monopoli, va forçar en el govern a passar una llei que prohibia als pobres de Cochabamba recollir l'aigua de la pluja. Això, que sembla increïble, no? Jo quan ho vaig veure dic, no pot ser això. Això ja s'entén, deu ser una hipèrbola d'aquelles,
per fer-te donar del punt, però no pot ser que sigui real, no pot ser que això hagi passat en realitat. Doncs bé, això va passar en realitat. Aquest monopoli se suposava que, segons els termes del contracte, afectava a tota l'aigua potable. Per tant, aquella que fins aleshores havia gestionat la companyia d'aigües de la ciutat i que això va ser, de fet, on va començar o es va fer més fort el moviment a Bolívia que va portar després en el canvi de govern, perquè, doncs, com veieu, això era una llei que si l'haguessin deixat passar i si no va passar va ser gràcies a la revolta popular que va costar doncs, uns quants morts i molts ferits, 175 ferits i 6 morts, segurament és el balanç d'aquests moviments socials que van aturar aquesta privatització, però que havia arribat a legislar que seria multable, que et posarien una multa si tu recollies l'aigua de la pluja per beure-la. O sigui que aquest afany privatitzador i aquesta, diríem, conculcació dels drets bàsics per anar a favor d'uns interessos privats d'unes companyies multinacionals poderoses, això, en el nostre moment històric ha arribat a un màxim que és el que ha fet reaccionar, doncs, primer en aquests països llatinoamericans i, si Déu vol, doncs, en els nostres aviat. Això és un exemple, però és que en tenim més d'exemples de pèrdua de sobirania o de mal ús d'aquesta paraula sobirania, que l'utilitzem i en realitat està buida de contingut. Què ha passat en el país veí Itàlia? Quin govern tenen a Itàlia? I aquest govern que tenen ara, això ha estat escollit per la població? Això que ha passat a Itàlia és un cop d'estat. I aquest cop d'estat hi va haver unes persones que són els immigrants italians d'aquí, de Barcelona, sobretot, que van organitzar, quan va començar la situació a Itàlia, van organitzar un vaixell, que n'hi van dir el vaixell dels drets, que se'n van anar cap a Gènova i que doncs, això ha tingut molt poc ressò mediàtic, però que eren unes persones que eren completament conscients de que en el seu país estava, de fet, s'estava esdevenint un cop d'estat. Jo crec que això és molt important dir-ho per nosaltres ara, perquè aquest desprestigi de la política i dels polítics, que ja fa temps que dura, però que en els últims anys ha augmentat i està augmentant doncs, la pressió i les descobertes de casos de corrupció i que és fonamental denunciar-los quan es donen i és fonamental doncs, fer el màxim possible que els responsables doncs, assumeixin les seves responsabilitats. Però a mi això m'obre un interrogant que voldria compartir ara amb vostès, que és el següent, que és dir, no ens estarem apropant amb aquest desprestigi de la política a una situació com la d'Itàlia que vingui després continuada amb un cop d'estat de tipus tecnocràtic, que vol dir substituir el govern, bo dolent però escollit en darrer terme per l'electorat, substituït per, com sabeu, un govern tecnocràtic, que vol dir, doncs en teoria què vol dir un govern tecnocràtic? Teòricament vol dir un govern que el que fa és prendre decisions objectives en funció de les necessitats objectives i reals, però això ja tothom veu que és impossible per una decisió de tipus polític de ser presa sense una línia determinada, sense una ideologia. Per tant, un govern tecnocràtic vol dir un govern al servei d'aquests interessos, com serien doncs, els que promulga el Banc Mundial, els interessos que els hi sembla que la situació o el marc socioeconòmic en què ens movem bàsicament és el millor dels possibles. No sé si m'explico amb això. Llavors, aquesta situació que la tenim a Itàlia i que és extraordinari que s'hagi pogut esdevenir a Itàlia sense que hi hagi hagut una revolta en aquell país que aturi aquesta situació que tenen, que, com dic, hi ha hagut, i evidentment no sabem de la missa a la meitat i segur que hi ha molts més moviments a Itàlia, però aquí doncs, ens ha arribat això molt poc i el cas és que el govern el tenen constituït doncs, d'aquesta manera tecnocràtica a Itàlia. I que jo crec que l'estat espanyol això és una possibilitat que potser és més propera del que ens puguem imaginar. I que, per tant, jo crec que és una mala estratègia des del punt de vista doncs, del qui realment vol el canvi social de fons, aquest deixar-se distreure centrant-se només en uns casos particulars de corrupció. Com dic, s'han de perseguir, s'ha de fer tot el que calgui perquè doncs, les persones assumeixin les seves responsabilitats. Però això és una cosa i una altra és dir, és que clar, el problema són els polítics corruptes. Cadascú que són aquí, potser doncs, hi ha persones aquí que pensen que això és el problema, però jo crec que el problema és el sistema en el qual estem operant des del punt de vista social i des del punt de vista econòmic. A més, dintre d'aquest sistema hi ha polítics corruptes i, evidentment, aquests no ajuden a que la cosa funcioni millor. Però no són només les persones concretes que ens estan governant o que ens han governat abans o que potser ens tornaran a governar. El problema és aquest canvi de marc. I el canvi de marc no s'aconsegueix simplement amb un relleu de partit polític. Això seria com un altre d'aquests punts d'exemples que tenia, però d'aquestes sobiranies falses
doncs no n'hi ha només aquests exemples de Cochabamba, de Bolívia o ara aquest d'Itàlia, sinó que els mateixos Estats Units. Als Estats Units hi ha una situació que potser en el nostre país tampoc és molt diferent, però que és que el Congrés dels Estats Units, que seria doncs, és el Parlament dels Estats Units, el 99% dels parlamentaris són multimilionaris. El 99% de la població dels Estats Units no són multimilionaris. Doncs com pot ser que els seus parlamentaris, que els seus representants, siguin multimilionaris? Com poden els multimilionaris representar de veritat i defensar de veritat i fer seus? Perquè ho són, no cal que els facin seus, si ja són seus els interessos de la majoria. Però com poden els multimilionaris representar la majoria de la població quan als Estats Units, com sabeu, hi ha 40 milions, més de 40 milions de persones que no tenen, per exemple, cap tipus d'assegurança mèdica. Doncs què fan 99% dels parlamentaris d'Estats Units multimilionaris? Com sabeu, hi ha un sistema de campanya, hi ha un sistema d'accés en aquests seients parlamentaris o congressistes en el seu cas, que genera una sèrie de necessitats econòmiques i que fa doncs, que hi hagi persones que tinguin un perfil que acaben arribant en el Congrés i d'altres no. Però per això us deia que encara que aquests congressistes es pugui després demostrar que han fet pràctiques que són punibles o que no han exercit la seva funció correctament, el problema no són aquests congressistes. El problema és que tinguem un sistema o que en aquell país tinguin un sistema que fa doncs, que la representativitat política quedi en mans de la minoria que representa menys de l'1% de la població i són el 99% dels congressistes. Pel que fa més en el nostre nivell, per exemple, doncs aquí vam tenir fa uns anys aquestes campanyes a favor de, primer, la Constitució Europea, en la qual doncs, hi va haver aquestes diríem, votacions a nivell europeu que no va ser possible aprovar aquesta Constitució, i després això es va reciclar i es va convertir en el que es diu el Tractat de Lisboa. I el Tractat de Lisboa, que la gent que se l'han estudiat diuen que no és res més que la Constitució, la mateixa que el poble va dir no, a la mateixa, però diríem van treure els elements simbòlics a nivell de l'himne, que se suposa que hi havia d'haver un himne per tota Europa, una bandera per tota Europa, doncs això no l'hi posem, però els factors econòmics i els factors polítics que incideixen sobre el benestar de la població hi són reflectits igual. I si algú se la llegeix aquesta Constitució, jo quan ho he intentat, o aquest Tractat de Lisboa, que ara regeix el que serien doncs, aquestes el límit, no? El sostre de la sobirania real, el Tractat de Lisboa dirà, home, però sí, el que diu està molt bé, no? Perquè diu, per exemple, el dret a la vida està protegit pel Tractat de Lisboa. Sí, sí, això no la lletra grossa, però tu llegeixes la lletra petita del Tractat de Lisboa, que és el que ara regeix per sobre de la sobirania nacional a tots els països que formem part d'aquesta Unió Europea, diu, es defensarà la vida, i la lletra petita diu, excepcions. Per exemple, quan hi hagi aldarulls públics enmig d'una manifestació amb aldarulls públics que arribin a ser seriosos, aleshores pot ser doncs, que aquest dret a la vida quedi conculcat perquè les forces de repressió, les forces policials han d'actuar sobre això. O sigui, això està legislat. Això no és una cosa que quan hem vist les manifestacions que són pacífiques però que hi pot haver doncs, aquesta provocació per la violència, igualment tu pots tenir una Constitució que digui mai un policia en un moment de manifestació no pot disparar contra una persona. Doncs ara sapigueu que tenim un marc legal que diu que això, si és que l'aldarull és seriós, això es pot fer. I un diu, bueno, clar, un aldarull seriós, qui ho defineix que és un aldarull seriós? Això el Tractat de Lisboa no ho diu. Per tant, és un tractat que aquest dret, primer, el deixa molt més desprotegit que no en la Constitució espanyola, per exemple. Però és que hi ha més el dret a la llibertat. El dret a la llibertat també ho diu el Tractat de Lisboa, per tant, ja podem estar tranquils. Diu, sí, sí, però hi ha lletra petita, eh? I què diu la lletra petita? Diu, per exemple, si t'acusen de terrorisme. Ah, bueno, clar, és que és molt seriós això del terrorisme, no? I com ho diu allà? Què vol dir que t'acusin de terrorisme? Doncs allà no especifica què vol dir que t'acusin de terrorisme. Llavors, això què vol dir a l'hora de l'aplicació real? Vol dir que a tu el teu veí pot dir que sospita que ets terrorista i llavors et poden fer això que ara s'han inventat, que es diu presó preventiva. I què vol dir la presó preventiva? Vol dir que tu no has fet cap delicte, però que et tanquen per si de cas. Perquè els hi sembla, no?, que tenen motius suficients per suposar que els faràs. Aquesta noció de presó preventiva és com la de guerra preventiva, que va ser aquesta novetat en el dret internacional, això no existia. Què vol dir una guerra preventiva? Tu només, segons el dret internacional, tens el dret, o el dret a atacar un país quan aquest país t'ha atacat a tu, i això és el dret a la defensa. Però us en recordeu amb la guerra d'Iraq, no? Que hi va haver aquest debat i que per això
doncs, Joan Pau II, per exemple, sortia cada dimecres a la plaça de Sant Pere, que amb altres doncs, temes com la teologia de l'alliberament no és pas aquest papa un sant de la meva devoció, però aquí doncs, se li ha de reconèixer la valentia, perquè com a líder internacional va ser l'únic que en aquesta guerra d'Iraq li va dir guerra immoral. Li va dir, no un sol dia, sinó setmana rere setmana, cada dimecres, ell condemnava aquesta guerra com immoral. I per què la condemnava? Perquè era una guerra preventiva, era una guerra dient, no, és que aquest senyor, se'n recordeu, té armes de destrucció massiva i a més les vol fer servir, i les vol fer servir en contra nostra. Per tant, nosaltres tenim dret a atacar-lo. Com sabeu també, aquestes armes després no es van trobar i on estan els responsables de tots aquests morts i de tota aquesta devastació? Ara encara els nens a l'Iraq estan naixent amb malformacions per l'urani empobrit que llançaven les bombes nostres. Perquè no? Al final això va començar sent una empresa doncs, als Estats Units, però com sabem amb aquella foto doncs, de l'Aznar i el Blair i el Bush, no? Doncs aquesta va ser una empresa nostra i hi va haver prou manifestacions al carrer. Doncs aquesta, diríem, les decisions que es prenen a nivell de política internacional són decisions que no estan refrendades per la majoria de la població. I aquestes decisions demostren aquesta manca de sobirania real, que és el mateix que dir aquesta manca de democràcia en els països que s'anomenen o s'autoanomenen democràtics. I també el Jordi ha parlat del tema del deute extern, que és un tema fonamental ara en el nostre país. Aquest deute extern, ell ha dit que la major part del deute no era deute públic. I els números que tinc són que d'aquest deute que ha demanat aquest rescat, que en realitat és una estafa per la manera com s'ha articulat, exactament la proporció és el 19% d'aquest deute era un deute públic, el 19%. I aquest 19% de deute públic a Espanya vol dir que el deute públic d'Espanya era menor que la majoria de països europeus o que els Estats Units, per exemple, el 19%. La resta, el 81%, era deute privat. I deute privat, del qual una petita part era deute de famílies, tot el tema d'hipoteques o de particulars, diríem, i la gran part d'aquest deute era deute de grans corporacions o, sobretot, les grans entitats financeres, com també s'ha sabut. Bé, doncs això ja s'ha repetit molt, però jo crec que si parlem d'aquest tema avui, doncs s'ha de tornar a dir, no? De dir, però com és? Qui ha decidit, i a favor de quins interessos, que aquest deute, que tothom està d'acord en desglossar així, que per tant en un 80% és un deute privat i de grans entitats, però per què l'hem de pagar tots, aquest deute? Qui ho ha dit, que aquest deute l'hem de pagar tots? O sigui, això és una decisió que indica, no que no tenim sobirania econòmica, és que no tenim sobirania política, que aquest és el problema, que passa el mateix, no? Però tu com pots, amb sobirania política, decidir prendre una decisió així? Llavors, aquesta decisió ja ha estat presa i aquesta decisió és la que, evidentment, aquest canvi social que no només volem, sinó que necessitem amb urgència, ha de ser un canvi social que ens porti clarament a deslegitimar això que se'n diu auditar el deute extern, que vol dir l'interès no és fomentar una societat irresponsable i per tant dir, mira, com que som tan espavilats, nosaltres primer contraiem deutes i després, quan no ens interessa pagar-los, diem que no els paguem. Veus que bé? No, aquest no és el meu interès, fomentar aquest tipus d'actitud davant la vida i ni a nivell social ni a nivell personal. Però el que està clar és que si el deute l'he generat jo he de respondre per pagar-lo. Però si el deute l'ha generat un altre, aquest altre pot demanar-me a mi que jo l'ajudi i jo puc dir que sí o puc dir que no. I si l'altre és una pobra persona que jo vull ajudar, doncs potser ho faré. Però si l'altre és una entitat multinacional que a més està fent beneficis precisament amb aquesta crisi, és obvi que no té cap sentit. Això dels beneficis amb la crisi, també deixeu-me donar aquesta dada, que és que en aquests últims anys de crisi econòmica a l'estat espanyol, la venda dels articles de luxe ha augmentat. Llavors això què vol dir? Vol dir que en aquests últims anys i en l'estat espanyol, no en un altre lloc ni en una altra època, en aquests últims anys a l'estat espanyol hi ha persones que aquesta crisi no només no els afecta, que a vegades es diu la crisi ens afecta a tots, no? Jo al principi quan sentia això pensava això és una hipocresia perquè clar que ens afecta a tots, però no és el mateix que t'afecti a tu, perquè en lloc d'anar a fer 3 creuers a l'any només pots anar a fer-ne un, que t'afecti a tu perquè no arribes a fi de mes, no? Per tant, això no està bé dir que ens afecta a tots. Ah, no, però jo encara sempre soc massa ingènua, diguéssim. O sigui, no és que en lloc de 3 creuers només en pots fer un, és que resulta que hi ha un tant per cent de la població que en lloc de 3 en fa 4. Que els hi va bé això de la crisi, per tant que estan realment enriquint-se amb aquesta crisi. Llavors aquesta constatació que realment hi ha una majoria que està
els seus interessos estan lesionats directament per la presa de decisions, doncs torna a ser una visibilització del que volem dir quan diem manca de sobirania real i sobretot manca de sobirania democràtica, que aquesta voluntat i aquests interessos del conjunt no queden reflectits en les decisions que es prenen. I, clar, això també el Jordi ho ha tocat una mica, però per mi és molt important també concretar quan dic què vull dir amb això del canvi de marc socioeconòmic. Doncs aquesta és la situació i el marc en el que vivim ara, en diem el marc capitalista. I aquest marc capitalista, jo ja potser alguns de vostès ho han sentit, la crítica que li faig és a tres nivells, i és una crítica ètica a tres nivells en el marc capitalista. I aquests tres nivells comencen per dir que el marc capitalista s'erigeix a si mateix com el defensor de la llibertat. I hi ha de vegades aquest fals debat on les persones diuen és que clar, això de la llibertat individual és molt important, però hi ha una altra cosa molt important que es diu la solidaritat o la igualtat, no? Que de vegades es planteja així, llibertat individual, i hi ha persones que estan disposades a sacrificar una mica de llibertat individual per guanyar igualtat, per guanyar solidaritat. I hi ha persones que diuen, no, mira, jo prefereixo sacrificar la igualtat o la solidaritat per guanyar llibertat individual. No, que normalment o de vegades es planteja així la cosa. Jo la primera crítica que li faig al capitalisme és que si es presenta davant del món com el sistema defensor de la llibertat individual, doncs això és contrari a la seva praxi històrica. Perquè la praxi històrica, del primer de tot, que des d'un punt de vista filosòfic, que ara no tinc temps de desenrotllar, aquesta separació entre llibertat individual i solidaritat o igualtat, això no és sostenible des d'un punt de vista, com dic, d'anàlisi teòrica, i que al costat d'aquesta noció de llibertat que de vegades fem servir i que és la que diu la meva llibertat comença o la meva llibertat acaba on comença la teva, no? Que de vegades se sent a dir això, i molts de vostès potser ho han fet servir aquesta expressió, la meva llibertat acaba quan comença la teva, i sembla que això és una definició neutra de llibertat. Doncs això no és cap definició neutra, això és una definició que està posant la meva llibertat en rivalitat amb la llibertat del Jordi. Per què? Home, si jo vull tenir més llibertat, què li ha de passar a la del Jordi? Ha de disminuir, no? Perquè si la meva acaba quan comença la seva, el meu desig, diríem, és expandir la meva llibertat. Doncs això jo he de considerar que serà a costa de la seva. Això és ridícul, és absurd aquesta noció de llibertat. N'hi ha d'altres, com la que ve de la tradició anarquista, que diu jo no seré lliure fins que tots no siguem lliures. Això és diferent. Si jo em crec que és veritat aquesta afirmació, aleshores l'expansió i el creixement del que jo anomeno la meva llibertat, tenir més marge de maniobres, tenir més opcions, tenir més possibilitats a nivell humà, això, des d'aquesta definició, jo no seré lliure fins que tots no siguem lliures, canvia completament la manera de mirar-ho. O encara hi ha l'altra definició, que és de Rosa Luxemburg, la fundadora del Partit Comunista Alemany, que deia la llibertat és sempre llibertat del qui pensa diferent. I això també és una altra definició que ens allunya de la rivalitat i ens porta en un àmbit de relacionalitat i de relacionalitat cooperativa. Aleshores, aquesta és la primera crítica, com deia, però no la volia fer des del punt de vista teòric, sinó des del punt de vista pràctic. Molt bé, la teòrica ja l'he feta una mica. I què vol dir la crítica pràctica a la llibertat, suposada llibertat capitalista? Vol dir que el capitalisme, des del seu origen, en el segle XVIII fins al dia d'avui, ha anat sempre aquest poder econòmic de la mà del poder polític i a darrere el poder militar. És a dir, que des del principi l'expansió capitalista ha anat unida a unes lleis, a unes decisions que eren de tipus polític. Tothom coneix, no, dels estudis d'història, el proteccionisme, i què significa això? Què vol dir? Doncs que es passaven lleis a favor dels mercaders o dels empresaris del cotó o dels tèxtils o dels qui, doncs, en cada moment tenien aquesta possibilitat de fer pressió sobre els que feien les lleis. I això ho podria pensar, això era el principi del capitalisme, però després ja no. Avui en dia el capitalisme és això que no li agraden les lleis, no? Que el que fa és desregular. Doncs no, avui en dia això tampoc no és el cas. Perquè, per exemple, després de la caiguda del mur de Berlín a l'any 1989, es va crear una organització que encara dura avui en dia, que es diu l'OMC, l'Organització Mundial del Comerç. I aquesta organització es va crear l'any 94, per tant, en plena globalització neoliberal capitalista. Per què? A l'entorn neoliberal capitalista crea una organització que es diu Organització Mundial del Comerç, que no són els de la llibertat, perquè volen regular aquest comerç, que no són els que creuen en la mà invisible i en l'oferta i la demanda i que tot això regula sol. Doncs és obvi que tant en el passat com avui
el que necessita el sistema que coneixem amb el nom de capitalista per prosperar són lleis, però unes lleis que vagin a favor d'uns determinats interessos. I això, en l'àmbit on ho conec millor, és en l'àmbit sanitari o en l'àmbit de la indústria farmacèutica. Aquesta indústria farmacèutica, que és una de les més potents i que més guanys té en aquest model socioeconòmic capitalista en el qual ens movem, és una indústria que necessita constantment d'un proteccionisme de l'Estat, que hi hagi una sèrie d'exempcions d'impostos, que hi hagi una sèrie de dificultats per la competència, que hi hagi una sèrie de patents i de lleis que prohibeixin que hi hagi una competitivitat que suposadament podria ser lliure. No sé si m'he explicat amb aquest punt. Clar, tot aquest és com, ho faré ràpid perquè ara he de parlar al Quim, però aquesta era com una primera crítica perquè es vegi que jo quan faig una crítica al sistema capitalista vull dir que hem de sortir d'aquest marc. Mentre estiguem en aquest marc, jo crec que estem abocats a una antropologia, com he dit, falsa de la pròpia llibertat i que això és com una alienació mental que no ens ajuda a construir la societat que desitjaríem i que aniria a favor dels interessos doncs, de tots. La segona crítica en el capitalisme és la crítica d'això que se'n diu el màxim benefici. I el màxim benefici torna a ser una noció que de vegades ja estem acostumats i no la critiquem. Però què vol dir que tu montis una empresa i que l'objectiu de l'empresa hagi de ser el màxim benefici econòmic? Jo moltes vegades m'he expressat i m'agrada fer-ho així a favor de les empreses i dels empresaris, perquè jo mateixa podríem dir que sóc empresària en el sentit que en el monestir tenim un taller de ceràmica i una botigueta de ceràmica. Bueno, doncs serem empresàries modestes, però doncs això es diu una empresa, no? Empresa familiar o com se li hagi de dir. Jo estic completament a favor de la iniciativa privada perquè crec que en el món hem vingut tots doncs amb els nostres talents i que la societat meva ideal no és de cap manera una societat on un comitè central em digui què he de fer. Potser per alguns de vostès ho és, però la meva no ho és això, sinó que jo vull una societat on jo pugui i tingui el màxim marge de maniobra. Però jo sé que aquesta no és la societat capitalista on ens estem movent, perquè qualsevol de vostès que hagi intentat muntar un petit negoci o muntar una empresa, doncs ja hauran topat amb les dificultats que hi ha avui en dia. Per tant, una cosa és ser empresari, una cosa és tenir iniciativa privada i una cosa és afavorir la iniciativa privada, i que això a mi tot em sembla molt bé, i pot ser iniciativa privada cooperativista, evidentment, però d'un grup, o sigui, jo no crec en la programació des d'una entitat estatal, però una cosa és l'empresa i una altra, com deia, és l'empresa capitalista. I l'empresa capitalista té aquest objectiu del màxim benefici econòmic. I això vol dir que passa per davant aquest objectiu de qualsevol altre. I això a la pràctica significa doncs, que si tu pots tenir més benefici econòmic venent un producte que al cap de 4 anys ja es fa malbé, això que se'n diu l'obsolència programada, no? Que es fabriquen productes, com pot ser que avancem en la tècnica i cada vegada les coses duren menys? I abans duraven molt, diu, la taula de l'àvia i encara la tenim al menjador, diu, la que vam comprar fa 4 anys, diu, ja s'ha trencat la pota. Com pot ser això, no? Que és que anem enrere? No, tècnicament podríem fer ara objectes més sòlids que els antics, però no interessa. Aquí no interessa. Bueno, no interessa si ens hem cregut i ens movem i treballem i operem en un marc que és de màxim benefici, entès com a màxim benefici immediat. Llavors això per mi és absolutament inhumà i contrari a tot allò que és bo per la comunitat humana, per la productivitat i per el que això significa. Aquest màxim benefici econòmic va unit en el que és la tercera crítica, que és la més fonda, que és la crítica que va fer Marx en el capitalisme, la crítica de la plusvàlua, i aquesta també explicada ràpid, molt senzill, doncs seria la crítica que a dintre del sistema capitalista on ens movem, si jo, en el Jordi, ara t'agafo d'exemple, no? Com si en el Jordi, imagineu-vos que jo sóc la capitalista aquesta, llavors jo en el Jordi el llogo, no?, per fer una feina. I jo, amb la feina que fa el Jordi, obtinc 1.000 euros. En trec 1.000 euros i amb ell n'hi pago un. Això, des d'un punt de vista capitalista, és fantàstic. No? No hi ha res en el capitalisme que digui, escolti, això no, no pot ser. Com que no pot ser? Al revés, no? Jo això els hi vaig dir als empresaris quan vam anar en aquella trobada als Pirineus, que bueno, em van demanar que fes la lliçó inaugural, i jo els hi vaig preguntar, i eren 600, no? Bueno, no tots eren empresaris, però uns 400 o així, sí, vaig dir, vostès són empresaris, a vostès els agrada això? Vull dir, vostès, si algú els explica que fa això, aniran a dir a veure com ho fa, perquè jo també ho vull fer, no? Perquè si és així, és que vostès són empresaris capitalistes convençuts, però jo no assumeixo que a tothom li agradi això. Jo crec que hi pot haver gent que digui, escolta, això és inhumà, això és una cosa que se'n diu explotació, no? Jo estic explotant aquesta persona.
I doncs també permetin-me aquí explicar aquesta anècdota. Tinc, sí, una mica. Doncs que era de, o sigui, va ser quan jo en l'any 2004 em van demanar que anés de traductora en el Congrés d'Abats. I el Congrés d'Abats benedictins de tot el món reuneix uns 400 abats i jo feia de traducció de l'anglès al castellà. Llavors, l'abat primat, que és com el que mana més de tots els abats, bueno, que representa la unitat, no és que mani, de tots els abats mundials, aquest senyor és un senyor alemany que es diu Notker Wolf, i aquest senyor es veu que de petit havia anat a l'escola amb un altre senyor alemany que després va ser un directiu del Deutsche Bank, eren amics del col·legi. Per tant, aquest abat primat li va dir a aquest seu amic, diu, vine al Congrés d'Abats i així parles d'economia a tots els abats, no? I ens fas una xerrada d'economia. I jo, com dic, estava de traductora i aquest abat, aquest directiu o exdirectiu del Deutsche Bank va venir a parlar, i aquest exemple que jo us he posat amb el Jordi, que algú pot haver dit, bueno, una mica exagerat això, doncs no me l'he inventat, això va ser el que ell va dir, però ho va dir de la següent manera. Aquest exdirectiu del Deutsche Bank diu, hi ha persones que en els capitalistes ens critiquen perquè diuen que anem a un país del tercer món i arribem allà i guanyem 1.000 euros amb la feina que la gent li fem fer i a la gent només els hi paguem un euro. Hi ha gent que diu que això és immoral o que això no és ètic. I ell diu, però clar, això evidentment que és ètic o que és moral. Millor dit, deia ell, per saber si és ètic o no això que fem, la pregunta és... què guanyava el Jordi abans que jo el llogués? Això ho va dir aquell senyor. I va dir, si ell no guanyava res i es moria de gana abans que jo el llogués, encara m'ha de donar les gràcies, perquè ara guanya un euro i abans no en guanyava cap. I jo, que feia de traductora, vaig dir, jo només sóc la traductora, però això que està dient aquell senyor és horrorós i no es pot traduir. Que vaig dir això, ja no m'han convidat més. Però és que era veritat, no, o sigui, és veritat que hi ha coses, quan fas traducció simultània, tu no pots, no, tu no has de dir el senyor està dient, tu has de dir com si ho diguessis tu. Per tant, això està molt bé, i clar, no es pot, la llengua et fa així, no es pot, no surt. És un problema muscular, no? Però què tira l'exemple? O sigui, que això no són coses, i avui encara mirava aquell, també aquella pel·lícula que ja té uns quants anys, però jo els hi recomano, que es diu en anglès The Corporation, no? Una pel·lícula que la trobaran en el YouTube, i de fet aquests exemples són els que fan servir pitjor, i no són exemples ficticis, és que avui en dia doncs, es paga a 3 centaus una peça que després es ven a 20 dòlars, no? I tu pagues 3 centaus a la persona i tu guanyes, aquests, o sigui que el diferencial de 1 a 1.000 encara es queda curt a la realitat, i això més aviat ha anat a pitjor en els últims anys. Aquesta és la crítica a fons del capitalisme. Tu, vostès volen un sistema que això sigui no només no criticable, no, no, és que això és incentivat, això és a veure qui ho fa més, perquè el qui fa més això el premiem més. Bueno, doncs si entre tots volem aquest sistema, jo no estaré contenta, però bueno, si el volem entre tots, doncs almenys sabré que he de treballar doncs, amb una societat que la majoria vol això i intentaré treballar perquè d'aquí uns anys no ho vulguem, però jo la sensació que tinc és que la majoria això no ho volem. Bueno, doncs perquè ho tenim, no? Hem de fer alguna cosa, haurem de doncs, prendre'n seriosament aquesta urgència de fer un canvi, perquè aquesta realitat ara a nosaltres ens està afectant d'una forma més dura, però és que no es tracta, i això per mi també és molt important, i amb això ja acabaré, de dir, bueno, però escolti, està bé tota aquesta crítica global al capitalisme, però fa 20 anys no estàvem gaire malament, no? Fa 20 anys, no sé, la universitat s'hi podia anar sense pagar, i la cosa sanitària doncs també no hi havia aquests copagaments, i es vivia d'una altra manera. Per mi és molt important que l'objectiu d'aquest canvi social necessari i urgent no és tirar enrere, recuperar aquests drets que ens han retallat. Per què? Doncs perquè passa una cosa amb aquesta economia capitalista que és, i també és coneguda de molts de vostès, als Estats Units, això és conegut i en el nostre país també passa, que una de les peces fonamentals d'aquesta economia és, per exemple, el comerç d'armes. No, als Estats Units la indústria armamentística és una peça clau de l'economia. De manera que si aquesta indústria desaparegués, aquesta economia es col·lapsa. Però això què vol dir? Que hi hagi una indústria d'armes vol dir que fa negoci amb què? Amb les guerres. Bueno, però què vol dir això? Que hi ha gent que es dediquen a fer guerres? O què vol dir això? O com a mínim a no evitar-les? O què estan fent? Perquè si no, si tu tens una indústria i a més has d'aconseguir que la indústria guanyi diners,
Doncs això passa als Estats Units, però al nostre país, a l'estat espanyol el comerç d'armes és vergonyós a la importància que té. Per tant, què vull dir amb això de no tornar enrere 20 anys? Doncs que potser és veritat que fa 20 anys la situació de la majoria de nosaltres era millor que ara, però com era la de Llatinoamèrica, per exemple? Ah, fa 20 anys eren totes les dictadures més cruels, i això que és independent d'aquest moviment, diríem, o d'aquest sistema que ja s'ha convertit en global i que afecta doncs, els diferents països, o com era o com és en l'Àfrica aquesta situació avui en dia. Aquest canvi és necessari no només perquè ara ens han retallat els drets i ens apreten el cinturó i ho veiem i ho notem amb la pròpia pell, sinó que, com deia, hem de fer una reflexió de fons sobre si això que he explicat del model econòmic, si aquesta realitat que jo pugui guanyar 1.000 i pagar-ne una, volem que això ho volem aplaudir o volem passar unes lleis que diguin, no miri, doncs això en el nostre país, en el nostre context, no volem que sigui així. Volem que sigui, ara aquí ja hi ha moltes solucions, però també alguns hauran sentit parlar de lo de l'economia del bé comú, per exemple, que seria no, només una proposta entre moltes, però que aquests diuen, doncs home, almenys, que penso que el que fan servir és el 20 vegades més. No? Diuen que entre la persona d'una empresa que guanya menys i la que guanya més, màxim sigui un factor de 20. O sigui que si el que guanya menys guanya 1.000 euros, el que guanya més que en guanya 20.000, que déu-n'hi-do guanyar-ne 20.000. No? Però és que ara, i algú de vostès potser em dirà, no, escolti, jo no vull això, jo vull encara més igualtat, ja, però és que avui en dia del 1.000 potser passem al 200.000, no? Entre el que guanya menys i el que guanya més. I aquí jo sé, per exemple, que els de la Fageda, que són aquests dels iogurts, no? Que fan amb tot aquest sistema, aquests penso que entre el que guanya menys i el que guanya més tenen un 9, un factor de 9, no? Com a màxim. És a dir, que això no es tracta de pensar com solucions impossibles, ni solucions inviables, ni coses que no s'han existit mai i que hem de treure-les absolutament de la màniga, sinó de pensar que el que no havia existit mai i no cal que continuem permetent que existeixi és aquest abús santificat o refrendat o aplaudit doncs, per unes societats que, si s'ho pensen, en realitat diuen «Ah, doncs jo la veritat és que no voldria que ens organitzéssim així». Doncs, per tant, la crida és a prendre aquesta consciència en les pròpies mans i també, he dit que acabava, però ara acabarem això últim, que és que al llarg de la història aquesta realitat d'uns interessos minoritaris passant per davant dels interessos de la majoria, això sí que no podem dir que sigui una novetat històrica, no? Tu mires la història i dius, però si això ha passat, va passar als imperis antics i ha passat durant tota la història. I és veritat que si un s'ho mira amb una mica de cinisme, potser diu, i com pot ser que uns pocs facin passar els seus interessos per davant d'uns molts? I la resposta cínica, com deia, o de real polític, seria, home, perquè aquests pocs tenen els canons, no? Si tenen l'exèrcit, doncs ja està, fan el que volen. Però si et mires la història amb una mica més de detall, veus que això, amb això no n'hi ha prou. Que al llarg de tota la història és veritat que quan uns pocs han dominat uns molts o quan els interessos d'uns pocs han passat per sobre dels interessos de molts, sempre hi ha hagut el poder militar a darrere dels pocs, això està clar. Però que fins i tot tenint el poder militar, quan hi ha hagut un altre factor que és el decisiu i que quan aquest altre factor, que ara el diré de seguida, ha desaparegut, per molt poder militar que hi hagués, aquí hi ha hagut una revolta real. I si no és que no ens hauríem mogut, no, al llarg de tota la història. I aquest factor, que no és el poder militar i que és necessari històricament perquè es mantingui un règim que afavoreix els interessos d'uns pocs en contra d'uns molts, és el factor ideològic. És a dir, és que la majoria es pensin que allò no es pot canviar.